Benvinguts al Minut de la Terra. En molts casos, el plàstic és un gran material. Podem fer-lo fort i rígid, prou per construir naus espacials i substituir ossos humans, o prim i flexible, tant com per fer bosses de la compra, que no pesen gens, però poden portar molt de pes. I a diferència d'altres materials, el plàstic ni s'oxida ni es podreix. I pot durar segles, fins i tot quan només necessitem que duri uns segons. Fabriquem tones de plàstic, precisament perquè és barat, durable i prescindible. Però les característiques del plàstic que el fan tan útil per nosaltres també han transformat la vida als oceans, on acaben fins al 10% dels plàstics que utilitzem, milions de tones per any. Els trossos més grans són males notícies per als animals marins, com balenes, albatros o tortugues marines, que corren el risc de quedar embolicats o d'empassar-se'ls, coses que veiem sovint en les notícies d'ecologia. Però la major part del plàstic oceànic no són peces grans. Les nostres bosses de la compra abandonades i ampolles es van debilitant per la llum del sol i s'esquincen amb el vent i les ones en petits trossets de paperets de plàstic. Però tot i ser petits, continuen sent superdurables. I és que els microorganismes que descomposen trossos de fustes o algues no poden digerir fàcilment el plàstic. Així que mentre el confeti de plàstic es trenca en peces més petites, no desapareix, només es dispersa. És per això que hem trobat microplàstics pràcticament arreu dels oceans, des de l'Àrtic fins a l'Antàrtic, i des del fons marí fins a la superfície. A diferència dels impactes fàcils d'observar de les bosses de plàstic gran, els efectes dels microplàstics són molt més subtils i difícils de rastrejar. Aquests fragments poden servir com a base on creixen criatures més petites o ofegar a les criatures més grans que les veuen com un bon àpat. També atreuen productes químics tòxics que acaben entrant a dins de la cadena alimentària. I tants altres problemes que encara estan per estudiar, perquè els microplàstics no estan prou presents a la consciència col·lectiva. El que és innegable és que hem omplert els ecosistemes marins d'aquestes deixalles i que l'extraordinària durabilitat del plàstic ens assegura que serà un problema que va per llarg. Preocupant-nos pel planeta, amb plàstics biodegradables, reduint-ne l'ús i netejant el mar en general, segur que podem ajudar a pal·liar els efectes. La pregunta és si podem reaccionar a temps o la Terra acabarà ofegada en un mar de plàstics. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.